En aquest vídeo parlarem de l'anell d'aigua als incendis forestals. El gran avantatge de l'anell d'aigua és que ens dona un accés molt ràpid a les possibles represes. Per deixar-lo muntat es pot fer de diferents formes, però el que us expliquem tot seguit ens estalvia recorreguts a peu i s'executa durant la segona fase d'extinció, el remat. Un cop envoltat l'incendi amb mànegues i que s'hagin trobat les dues llances, és una bona idea deixar les línies muntades formant un anell de mànegues buides per atendre ràpidament possibles represes. Comencem la maniobra desplegant una mànega per cada instal·lació i les unim per un dels extrems. L'altre extrem, sense connectar, va resseguint el recorregut de tornada de la llança. La decisió de deixar la mànega muntada no pot substituir la feina de tornar enrere rematant tot el perímetre. Quan la llança arriba a l'alçada del primer ràcord de la línia que remata, la mànega buida que porta l'ajudant estarà completament estirada. Després d'escanyar, buidarem l'última mànega de la línia de remat i la connectarem a la línia de l'anell d'aigua. L'ajudant acompanya la llança per seguir estenent la mànega buida de l'anell. La resta de l'equip ha de vetllar per no sobrepassar els bucles, vigilant que no s'enganxin. Quan arribem a l'autobomba, connectem l'última mànega de l'anella a la bifurcació invertida. Per l'altre flanc, un altre equip haurà completat l'anella de manera que tindrem envoltat l'incendi per una instal·lació buida. Si hi ha alguna reproducció, un equip es desplaça amb una mànega i una llança fins a un dels ràcords de l'anell proper a la represa. Connectem la nova mànega a l'anell per començar l'atac. Aquesta maniobra cal practicar-la per assegurar el control dels bucles, per evitar errors en les connexions i aconseguir millor coordinació entre els bombers. Com hem vist al vídeo, l'anell d'aigua té un indubtable avantatge i és que ens dona molta rapidesa i molt menys desgast del personal en l'atac a una represa. També ens delimitarà de forma molt clara i objectiva el perímetre de l'incendi. Ens servirà de guia pels trajectes perimetrals durant les fases de remat i vigilància. I si fos necessari remullar algun punt concret, la instal·lació principal ja la tenim muntada. Recomanacions de seguretat. Utilització correcta dels EPIs. Control de riscos. Aplicació dels protocols i metodologia de treball establertes en la zona o espai de treball. Senyalitzar i delimitar l'espai de treball. Evitar l'entrada de persones alienes o sense la protecció adient. Respectar les distàncies de seguretat i de treball establertes. Ordre i neteja de la zona o espai de treball. Disposar del material i coneixements de suport vital bàsic en cas d'accident.